Hola, com esteu? En aquest vídeo parlarem d'un altre tipus d'arguments, que són els arguments deductius. Havíem vist en algun altre enregistrament que argumentar i demostrar són activitats diferents. L'argumentació es mou en el territori d'allò que és probable, possible, versemblant. La demostració són, al capdavall, faves comptades. Però els arguments deductius són aquells que ens aproximen al màxim el que seria ja una demostració. Es queden a les portes de demostrar. Bé, els arguments deductius són aquells que es basen en sil·logismes. Un sil·logisme és un discurs compost per tres enunciats simples, un dels quals és una conclusió, la tesi, podríem dir, i els altres dos són premisses. Les premisses comparteixen un terme i la tesi comparteix també un terme amb les premisses. La característica d'aquest tipus d'arguments, dels arguments deductius, és que si les premisses són certes, són fortes, la conclusió, la tesi final, finalment, és també molt forta i molt difícil de rebatre. Poso un exemple del que seria un sil·logisme senzill. En primer lloc, podríem dir, primera premissa, els animals són mortals. En segon lloc, els homes són animals, comparteixen un terme, les dues premisses. Bé, i la conclusió, la tesi seria, una tesi irrefutable, els homes són mortals. Hi ha diversos tipus d'arguments deductius. En posarem a continuació un exemple, que és el que tradicionalment s'anomena el modus ponens. Consisteix en el següent, la fórmula seria la següent. La primera premissa seria si P, aleshores Q, la segona premissa seria P, la conclusió seria, per tant, Q. Bé, si l'omplíssim de llengua, aquest sil·logisme ens podria quedar de la manera següent. Si somriu, es troba millor, la primera premissa. La segona premissa, somriu. I, per tant, la tesi o la conclusió seria ja, per tant, es troba millor. Bé, com comentava fa un moment, si les premisses són certes, si realment són creïbles i són certes, aquesta conclusió a la qual hem abocat, per tant, es troba millor, és una conclusió molt poc discutible. El problema és si discrepem de les premisses, és a dir, si no estem ben bé d'acord que si somriu es troba millor, si no acceptem aquesta primera premissa, o, per exemple, si no acceptem la segona, no acceptem que somriu. És a dir, algú podria dir, home, no, aquesta persona en realitat no somriu, està fent una ganyota, però exactament no és un somriure. Si no acceptéssim la primera premissa o la segona premissa, la conclusió o la tesi, evidentment, no se'ns imposaria. Però si els donem certesa, un grau de certesa elevat, en aquest cas, doncs sí. Hem de tenir en compte una qüestió molt important relacionada amb els arguments deductius, i és que hi ha moltes estructures sil·logístiques que són molt semblants a les que són bones, a les que estan ben formulades, però que en realitat són fal·lacioses, són fal·làcies. Bé, com per exemple la següent, i veurem que en aquest cas el sil·logisme no funciona i per tant l'argument deductiu s'ensorra. Imaginem l'estructura següent, molt semblant a la que comentàvem fa un moment. Bé, si jo dic si P, aleshores Q, no P, aleshores no Q. Bé, aquest és un sil·logisme mal format. Imaginem que ens fem servir el mateix exemple que abans. Si somriu, es troba millor. Bé, no somriu, per tant, no es troba millor. Bé, aquesta conclusió no es desprèn exactament de les dues premisses que hi ha anteriorment i, per tant, hauria abocat el nostre raonament a una fal·làcia. Per tant, resumint, concloent, els arguments deductius es poden fer servir perfectament, són aquells que ens aproximen més al que seria una demostració, però hem d'anar-hi especialment en compte perquè moltes vegades hi ha construccions sil·logístiques que són molt semblants a les correctes, però que són fal·lacioses. Bé, i hem de dir també que els arguments deductius són molt forts i realment funcionen amb molta força, amb aquesta força gairebé demostrativa, si les premisses en què es basen, damunt les quals estan construïts, són certes. Aleshores, la conclusió s'imposa.